Miquelet, fill, què vols que et regalem pel teu aniversari? I en Miquelet s'agafa el seu amic. Diu, mireu, vull que sigui una cosa molt grossa, molt grossa, molt grossa. I els senyors, bons pares, els papes de Miquelet, els va dir, oh, una cosa molt grossa. Vol un elefant en Miquelet per al seu aniversari. I en Miquelet va dir, no. Jo és que no vull un elefant, papa i mama. Diu, vull que sigui una cosa molt forta. Sabeu? Els papes d'en Miquelet van dir, oh, ja sabem què vols, Miquelet. Vols un aixecador de peses ben forçut, ben forçut, ben forçut. Uix. No, Bruna? No, tampoc. En Miquelet no volia un aixecador de pesos ben forçut, ben forçut, ben forçut. Un aixecador de peses, Quina força. I després, en Miquelet va dir, vull que sigui una cosa molt suau, molt suau, molt suau. Què podríeu ser una cosa que fos molt suau? Un os. Un osset de peluix? Oh. Potser en Miquelet pel seu aniversari volia un osset de peluix. Ai, que sí. Perquè tampoc és fort i gran. Clar. Ja. Esclar, que tu potser ja coneixes aquest conte, Oleguer. Spoiler. Perquè els altres no ens els sabem. I esclar, i els senyors meus pares es van assentar i es va dir ai, no sabem pas què li podem regalar al nostre fill pel seu aniversari. Ara tocarà aquest. I en Miquelet diu, vull que sigui una cosa molt dolça. Una xutxa. I els papes d'en Miquelet van dir, ah, tu, Miquelet, No. vols una bossa de llaminadures? No. No, tampoc volia una bossa de llaminadures pel seu aniversari, en Miquelet. No, poc a poc. El Miquelet va dir, vull que sigui una cosa ben calenta. I els papes van dir, Ja. vols una estufa? És una casa. És una estufa d'una casa. Ui, no. Els papes d'en Miquelet van dir, oi, què farem ara? Si és que no sabem què li hem de regalar. En Miquelet, el nostre aniversari. Ai, pel seu aniversari, què li podríem regalar? Ja. I va dir, espera, que en Miquelet va dir, vull una cosa que es mogui d'un costat a l'altre, d'un costat a l'altre. És un vacu. Vols un barco pel teu aniversari, Miquelet? No. No ens ho digueu, que és sorpresa. Un barco tampoc. Què volia? I Miquelet vull que sigui una cosa que em faci volar. I els papes d'en Miquelet, una cosa que faci volar, què podria ser? Una cosa que podria ser que el faci volar. Un helicòpter, mira, Martí! Els papes d'en Miquelet van pensar, vol un helicòpter per ser aniversari, esclar! Que el faci volar! Clar, perquè no és gros, pelut, suau, ni el fa d'anar d'un costat a l'altre. Perquè en Miquelet volia, pel seu aniversari, una cosa que fos grossa, dolça, suau, que el fes anar d'un costat a l'altre. Dura. Que el fes volar, dura no ha sortit, que es fos calentona. A més, volia que li fes molt riure. Uix, què podia ser que fes molt riure? Junta. Un pallasso? Ah, mira, el mateix que van pensar els papes de Miquelet, vol un pallasso. No. Ja sé què vol. Oh, no diguis Espera. que no sabem. No volia un pallasso tampoc, Pep, pel seu Jo aniversari. ja sé què vol. Júlia. Ai, I en Miquelet va dir, vull que duri molta estona. La Vols sopa. un plat de sopa ben gros, ben calent, que duri molta estona. Volia això pel seu aniversari. Creieu que en Miquelet volia un plat de sopa pel seu aniversari? No, perquè no és ni gran, no és ni suau, no és ni... Ha de tenir tots aquests adjectius, ha de
ser gran, suau. Els papes d'en Nicolet, ara sí que estaven ja fins i tot un xic tristos, perquè, esclar, tantes coses que li havien proposat pel seu aniversari... Espera, que encara no ha acabat, Pep. Tantes coses que li volien proposar pel seu aniversari i no trobaven què li volien regalar. I sabeu, li van fer així. Li van fer, vine, Nicolet! No sabem què regalar-te pel seu aniversari. Li van fer una abraçada tan grossa, tan forta, tan